Jaume Camprubí, Gourmet. Avui farem un deliciós pastís de poma amb crumble. Ja sabem el que és un pastís de poma i n'hi ha un centenar de receptes. Però què és el crumble? Aquesta paraula ve de l'anglès i vol dir esmicolat. Farem una cobertura cruixent amb una barreja de mantega, sucre i farina. Esmicolats, és clar. Sóc en Jaume Camprubí. I avui farem pastís de poma amb crumble. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Primer reunim tots els ingredients. I comencem barrejant la mantega i el sucre moré. Jo l'he posat de coco. I quan estigui ben barrejat, hi afegim els ous. Ho podeu fer amb sucre moré o de coco, sempre al vostre gust. Hi posem els ous, però un a un. I ho barregem. I un altre. I tornem a barrejar. I l'últim. I barregem de nou. En un sedàs o un colador gran, hi posem la farina. I a sobre hi posem el llevat, la canyella i la sal. Ho barregem i utilitzem sobre la crema d'abans. Si tanqueu els ulls, aquesta música ens arriba al cor, oi? I quan tasteu aquest pastís, estareu al cel. I barregem la crème fraîche, o el iogurt o la llet, depèn del que hi vulgueu posar. I pelem les pomes. Hi hem posat dues pomes golden, però amb tres també hagués quedat molt bo. Li traiem el cor. I en fem talls uniformes. Però tant se val com les talleu, sempre quedarà molt bo. Afegim la poma a la crema.
bullient el motlle. I forrem la base en paper de cuina. I aboquem la pasta. I aplanem. Ara anem a fer el crumble. Tallem la mantega ben freda a trossets. I afegim la farina. I el sucre. I amb les puntes dels dits anem apretant la mantega amb la farina i el sucre. I esmicolem, quedant com serradures. Això és el crumble. I ja posem el crumble a sobre el pastís, en cru. I ja l'anem a enfornar a 180 graus 45 minuts, amb ventilador. Sense ventilador, 10-15 graus més. El pastís porta 40 minuts i al punxar-lo, amb l'escuradents, encara arrossega una mica de pasta. Ara en porta 45 i ja surt ben net. El pastís ja està cuit i el retirem. Ja l'hem tret del forn i el deixem atemperar. Espolsem per sobre sucre glaç. Amb un ganivet el marquem per les vores. I el traiem del motlle. I en fem un tall. No sentiu els àngels? Quina música, noies i nois! Estem preparant la presentació del tall del pastís. Primer hem fet la forquilla. I ara hi posem el tall a sobre. Una cullerada de crème fraîche per sobre. Un branquilló de menta. I ja el tenim. Pastís de poma. En crumble. I res més a dir que molt bon profit.
profit.